Els escriptors Jordi Romeu i Jaume Font han presentat als mitjans de comunicació la seva darrera obra elaborada conjuntament. Terra de Marca, que així s'anomena, és una novel·la històrica ambientada en el segle X a la zona del Penedès i més concretament a Ribes de Bariles, l'actual Sant Pere de Riudebitlles. L'obra dona una idea de com eren els inicis del Principat de Catalunya, però amb una trama i uns personatges que viuen contínuament un conflicte intern. Com a novel·la, és una novel·la històrica, jo dic sempre de tall clàssic. Què vol dir això? Vol dir que hi passen moltes coses, hi surten personatges que tenen necessitats sobretot externes, és a dir, necessiten sobreviure en un territori hostil, i també hi ha una part de conflictes interns, d'amor, d'odi, de dubtes, que són el que dona cos a la novel·la. El Jaume Font tenia en ment des de fa molts anys la idea de la novel·la i fins i tot disposava ja de la documentació i una trama feta. Llavors va demanar a Romeu elaborar conjuntament una novel·la amb tot aquest material que va anar reunint a partir dels seus viatges a Còrdova, Barcelona, Sant Cugat i Roma, entre altres indrets. També vaig viatjar a Còrdova, sobretot a Medina Zara, que des d'aquí no sé si els hi arribarà, però haig de donar les gràcies a la Diputació de Còrdova i a l'equip d'arqueòlegs de Medina Zara per lo bé que em van atendre els 15 dies que els hi vaig donar a la Tabarra. Vaig viatjar, a part de Medina Zara, per tota la Còrdova Omeia. Vaig anar també a Sant Cugat del Vallès, evidentment, però ja buscant coses més concretes. I inclús, amb la dona, vaig viatjar per la segona part del llibre, però sortirà primer la tercera, després ja ho explicarem, això. Per la segona part del llibre vaig viatjar a Roma buscant uns documents que parlessin de l'expedició que van anar a cedir el terme o sigui, l'abadia de Sant Pere, el priorat de Sant Pere de Riudebitlles, al papa i a la illa Gallinària. De moment han fet una primera novel·la, però està previst que aquesta sigui la primera part d'una trilogia. L'obra es presentarà al públic aquest divendres a la Biblioteca de Sant Sadurní a les 7 de la tarda i el proper 6 de febrer al Consell Comarcal també a les 7.